Bé, ara continuarem amb una obra de Mozart.
Sant Joan Espina, sempre és un plaer treballar amb ell. De fet, amb el Joan ens coneixem des que, fa força temps ja, que sí? La seva mama m'està dient que era molt petitet, efectivament, tenia 8 anys. I repeteixo, sempre és un plaer treballar amb ell. Farem una obra de Mendelssohn. El concert Mendelssohn és conegut entre els violinistes pel seu concert en mi menor, el concert més famós, però aquell que tocarem ara és una obra de joventut, és un altre concert, en aquest cas la tonalitat és en re menor, i el va escriure quan tenia 13 anys únicament. És una obra que és molt bonica, és una mica ingènua, però apunta al que serà el gran compositor posteriorment. Són 3 moviments, un allegro, un segon temps molt bonic, molt líric, i per acabar una altra vegada, com sempre, un rondó. Bé, mentre l'orquestra fina vaig a buscar el solista i farem aquest concert de Mendelssohn.
nit. Primer que tot, disculpeu si avui estem una mica més seriós de lo normal, espero que no m'afecti la reputació en aquesta casa. L'obra que tocarem a continuació, fora de programa, és una romança del compositor alemany que va viure bona part de la seva vida a Londres, que és Johann Peter Salomon. Ell va ser un gran músic, un gran violinista, era el concertino de l'orquestra que en el seu moment va convidar ell en un principi tenia previst que Haydn i Mozart anessin a passar una temporada a Londres. Mozart es va morir pel camí i només hi va anar Haydn, però hi va anar 2 cops i va composar les seves 12 darreres simfonies i bé, i de fet els quartets opus 71 i 74 que estan dedicats a un comte alemany, però realment els va estrenar Johann Peter Salomon amb el seu quartet que tenia a Londres. Ell també va ser el fundador de la Royal Philharmonic Society a principis del segle XIX, que va ser el 1813 la va fundar i el 1817 és la que li va encarregar a Beethoven la novena sinfonia. I bé, té algunes peces petites i aquesta és una d'elles, que és una romança per violí i cordes.
Gràcies.